Molt bé. I comença a sonar lo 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 Faltava la bacala, i també comença amb el final. Xilat final. Bona tarda, bon dia, bona nit. Falten actualment 5 dies per Patum. Quantes hores? I 5 dies i 36 hores no es pot. Que no ho conti el Jan, que no ho 16 conti el hores. Jan. La millor festa de la història mundial, no de Catalunya, d'Europa, del món. Un sentiment que portem a flor de pell, o no, Jan? Sí. I avui el podcast serà especial per... Tum! Molt bé, el Jan És que, no, el Jan. I qui tenim avui? Qui tenim? Aquí tenim el cap Presenta'l, va. de colla dels vestidors de la que per mi és la millor comparsa de la Patum. Jo també. Amb tots vostès, Que més m'agrada. el senyor Joan. Bueno, el senyor s'ha quedat a casa, jo sóc el Joan. Sí, senyor. Què tal, tot bé? Sí, bueno, sobretot per la introducció del Joel, és fantàstica. És la millor comparsa, jo crec que sí, també. Vull dir, és la que té més seny i també més rauxa. Seny? Més seny. Sí, seny, molta seny. Sí, perquè el salt s'organitza sol, tio. Això és El salt, com que el formen persones, la gent no se'n dona compte, però com que el formen persones, el salt s'organitza sol. Un cop s'ha engegat, fixa't que no hi ha cap salt que sigui igual. Uns van més de pressa, uns altres van més lents, i és tot depenent de l'estat anímic de les persones. Joder. Sí. Visca els plens i visca Home, Catalunya! sí. Ja podem acabar. Jo és el que més estic esperant de cada any, t'ho dic en sèrio. Els salts de plens no me'n vaig perdre ni un l'any passat, per exemple. no, M'encanta. és l'últim. Santa, un és la salt de festa. plens o un cacauet? Uah, molt bona pregunta, I un salt de plens... Bueno, llavors ja No es seria... pot. No es pot, no. Això és perillós. No es pot perquè ho vaig provar un any i una vegada... Com? No, és broma. Vale. Ja. Va pujar la temperatura, poder. Comencem avui una mica Diferent. diferent. Tenim com 2 jocs, un que he preparat jo i un que ha preparat el Santa, i començarem amb el del Santa, avui una mica diferent, així dinàmic, que és Santa, presenta tu la secció. Anem a la secció del Pots dir un passaparaula. facto abans? Pots dir un facto, cada dia vols dir un Cada dia facto, vols. digue'l. L'últim dia no me'l va deixar dir, Va, però ja, encara el digue'l, tinc, vale? digue'l. Ja que parlem aquí de la nostra terra, del Berguedà, tenim un jugador a Berga, que es diu Marc Bernal, tothom el coneix, no? Sí? Crec, i estic bastant segur, que Marc Bernal serà titular al Mundial del 2026. Però ja n'estem parlant dels No, plens. és que és igual, li venen unes girades i diu això. Bueno, no és molt És bon. Bueno, fa molt temps que l'estic pensant i Vale, crec... doncs ja ho ha No, dit. però és interessant la reflexió, que Deixem-lo sí? que evolucioni amb això. I en base a què? Perquè, clar, En base- el 2026 queda Un molt any, enllà, Però Queda un any. Sí, ja, És però, l'any que ve, però ja, falta molt, sí, però sí. queda molt enllà, i primer de tot de la lesió com està i com evoluciona, Bueno, jo ja me la i, jugo. què pot passar. Clar, és que s'ha de ser molt valent i molt agosarat, i més vosaltres que jugueu Però a si futbol. continua amb aquest nivell que ens va demostrar els primers Partits. O sigui, partits. el veus especial. Sí, Ja està. sí. Home, A la inclús el posició. Guardiola ho va dir, Sí, sí. El Guardiola ho va dir. El vull dir volia, que- em sembla. Vull dir que imaginem-nos aquest nano, aviam. I el problema és que hi ha Rodri allà, però bueno, la selecció espanyola, però jo Bueno, crec també té el podem... una edat. El segrestem i fora. Sí, Sí. El convidem allà als vestidors dels plens. El busquem un espai i l'amaguem per allà a la final i llestos. I ha desaparegut. També una altra cosa Fora. que vull dir, el Jan s'ha fet trenes com les noies perquè ve per tu i perquè no el puguin tibar del cabell. Molt bé, O pel Jan. Rafinha. Pel home, Rafinha sí. poder o no? demà tenim partit especial, Ara. demà serà un gran dia, Seràs el Rafinha demà o no? Demà Sí. no, perquè sortirà diumenge. El podcast. Clar. no sortirà diumenge. Ah, no? Sortirà després? Qui l'ha dit? La meva iaia en bicicleta. No, sortirà dimecres, Vale. dimecres que No, ho ve. hem de fer diumenge, abans de Patum. Abans de Patum, la gent se l'ha mirat abans de Patum, jo també estic Sí, d'acord. comencem. dimarts. Vale, anem al meu joc. Amb el joc de Joan Santa Sussagna. Gràcies per remarcar el meu cognom. Jugarem al passaparaula especial Patum. Amb la condició que has portat vi, o sigui, podeu triar aquí, serà com una barra lliure, que podreu triar vi o barreja. Ai, barreja, Boig. ja estic pensant ja... Ens mataràs a tots. O ratafia si no sabeu la paraula, perquè anirem així, començarem pel Joan, i serà Joan, Jan, Joel. O sigui, A, la E, la B... Exacte. Aviam. Perfecte, perfecte. Teniu... Primera cosa, ja anem malament. Vale. Ja. Això a la meva època
Aquí sóc el més vell. I abans O petit, s'honrava els vells, No se'ls feia començar primer per torrar-los a primer, Vale, Mal vale. parit. O sigui, és broma. També et dic, si fem així, serà... Bueno, no, perquè el Jan hauria d'estallar. No, pregunta'm a mi primer. Sí? Pregunta'm a mi primer. Va, Fem així, Va, som-hi. La condició, que teniu un comodín cada un de poder passar, és a dir... Un tu rebot. passats, exacte, Un rebot. però no pots fer servir més, O sigui, el següent que falles és xupito ja. Vale. Molt bé. Sí? Molt Ben bé. jugat, Tenim no? 5 segons per respondre les preguntes. Ara anava a dir, segons. hi ha 5 segons Sí, per jo els respondre. compto, cada cop Per estaré- pensar i respondre, no? Que ets boig, tio. No, però... Jo no, és Ui, El impossible. passaparaules... Jan, per tu És 36 impossible. segons. Va, tranquil, no passa res. És impossible. No l'has d'escriure, Jan, me l'has de dir. Una Que és cosa, allò, searching. seran molt... Sí. Seran paraules que... O sigui, és una paraula, La direu en un moment. O sigui, si penses, Jan, 5 segons... Sí, no és ens que l'has- tajarem. és que l'has cagat. Exacte. I és que l'has cagat. Molt bé. Som-hi. Molt bé. Amb la A, Joan. Figura més esperada de la plaça i més guapa. L'àliga, no? Bé. Jan, amb la B. Beguda típica de la festa. Barreja. Bé. Amb la C, Joey. Festivitat religiosa que marca la data de la Patum. Corpus! Bé. Amb la D. Número del mes que comença la Patum 2025. Número del mes... dimecres, no? Ai, El número... de? El número del mes. O sigui, amb què s'escau. El 18, no? Bé. Correcte, bé. Amb la E, Jan. El que et surt quan sona el tirabol i la pell se't posa com un pollastre congelat. Difícil, aquesta? El que et surt, algo que genera dins. Energia. Amb la 4, 5, 6... O passes o veus? Passo. Vale, Joey. No, torna-la a dir. Amb la E, el que et surt de dins, que se't genera al cos, quan sona el tirabol i la pell se't posa com un pollastre congelat. És molt difícil. Eufòria. Amb E, Eufòria, gilipolles. vas bé, però és que no és així. Vete, o passa... Epilèpsia! No! Ja està, falles, només hi ha un rebot. Rebot. Era emoció. Emoció, maca. Era difícil. No, jo l'anava a dir... L'anava a dir, és Jo que- el volia salvar. Anava per aquí, volia salvar. És el fill de la meva amiga, jo l'he de salvar. Joey, li perdonem el Chupito? No, sí, jo he passat, ja no tinc més. A rebot. Ha passat, Vale, o sigui, ara comencem per ell, però tu no tens rebot i tu tampoc, No, vale. Vale, i passem a la E, vull dir. Aquí veig que les normes són també bastant... Has passat, que cadascú Flexibles. s'ho passa pels ous. No, el comodí ja l'he gastat, no? Jo, Ja l'heu gastat, ja l'heu Per això, gastat. per això. Ara la següent és mamà. La següent és mamà. Hòstia puta. Hem parlat de la E, era emoció. Passem per la F. Amb la F, som 4 i és un avançament de la festa. Farlopa. 4 fuets. Ai, 4 fuets, correcte. Amb la G, figura de la Patum que s'assembla als meus amics amb 2 pitis a la... Amb la H, comencem amb tu, Amb la H, el que has de fer l'endemà d'un dia de Patum, només llevar-te. hidratar-te. Bé. Oh, quina experiència! Amb Això és molt fàcil, tio. Amb la I, no, n'hi ha de difícils. Amb la I, l'estat mental que tens si et passes amb la barreja. Inconsciència. Bé! Hola! Molt Molt bona. bé. Conté la J, conté la J. la J, eh? El que has de fer quan gira l'àliga. Ja ensenyo a saltar, saltar. Ja... Ja. Amb la J. Para! Conté la J i dius girar. 5, Rebota. No pot. 3, 2, 1, 0, què? 0. Ja està, Jan, Chupito. Ajupir-te. Ara! Però tu m'has escoltat? No. He dit conté la J. Conté no vol dir comença. Ja. Va, de cop. Però llavors què has dit? Com has dit la frase? Conté la J. El que has de fer quan Ui. gira l'àliga. Ah. S'entenia, no? Ja veig que t'hauré de convidar a casa meva, que la meva dona i la meva segala són expertes en cardar-te amb aquestes coses. No, ja, és que... agafaràs experiència. Soc molt dolent, jo. Jan, de cop, Para. Jo, pla. Para, deixa'm. Sí, però aquí havíem de fer... Vale, Joey, difícil, La K. El que esperes que li torni a qui t'empenta sense motiu durant la festa. Karma. Que Molt bé! bé, clar que sí. Amb la L, el que es diu quan un petard no peta. Amb la L. Ha fet llufa. Bé, Molt bé. correcte. Com? Llufa, amb la L. Ha fet llufa. Clar, es diu. Un petard, no perdo. Ei, l'he fet jo, aquest putojol l'he parit jo. molt bé. Amb la M, droga molt utilitzada per Patum, per alguns, i també famosa pel vídeo d'un porcim. M. I festa, M, noi. vale, bé. M, I festa, El nom noi. complet, nom complet com era? Nom complet de la droga? De la droga? M. Vale, Joey. Que no era això, no, tampoc. No era això, no, és en realitat. MDMA. És MDMA, però era MDMA o era ketamina el que volia dir el tio? No, Sí, pel cavall, també va dir, droga pel cavall, o no sé què va dir. També. Sí, perquè és un calmant, perquè és un calmant Per pel això et dic, cavall. em sembla que es referia... No, perquè a casa meva en teníem de cavalls i hi havia un calmant que era per quan els hi feia mal alguna cosa i em sembla que tenia una base li d'això. pariu, veus? No, jo no li paria res perquè a mi em fan pànic els cavalls.
cavall. No sé, són mal parits. Som-hi, Va, som-hi. seguim. Amb la N, Joey, no? Sí. No, espera't, qui ha dit MDMA? El Jan. Vale, doncs sí, amb la N, Joey. Petits, però fan ballar tota la plaça. Amb la N, nans. Bé. Conté la O, a la segona lletra, concretament. Lloc on no vols acabar, però mai se sap si acabaràs. A l'hospital? Molt bé! Hòstia, no falla, aquest. No fallem. Hem de treure el comodíssim. Bueno, perquè jo molt he sigut jove com vosaltres, també, Molt bé. i porto més patum Va, home, va. de marxa. Sóc l'únic tonto, Va, tio. tio. No passa res. Jan, amb la P, grup de la societat que ningú vol a la Patum. Bona idea. Hòstia. 5, 4, 3, 2... No, ja està. 1, hòstia puta. Te ho diem tots alhora. Pixapins! Pixapins! Sí, te'l sabies o no, aquesta? Hagués fallat, Jo, Hagués fallat. jo he pensat... Grup, jo he dit grup de la Jo he societat. pensat púrria, Ah, però de la després... societat. Jo he pensat púrria, però Jo estava- després he pensat què és la púrria? Els pixapins, i pixapins. Clar, he dit Jo grup, estava pensant en una societat... No sé. Ja va Grup, torrat, ja va home, torrat. però Això anirà menys, Una això anirà menys. associació. grup de la societat que ningú vol. No Va, em faig som-hi. cap més. Dinàmic, No em dinàmic. faig cap més. No, pensat en patumitat és totalment bé, encertat. és així, vull dir. Sí. Vale, Joey, vas tu, crec? Sí. Amb la Q, arquitectura que es troba al damunt de Berga. Caral. Bé. Amb la R, insult molt català i té nom d'animal. Ruc. Molt bé. Hòstia, no falla. No falla. Jan, amb la S, acció que fas a la plaça i als passacarrers sense parar. Si no la diu és que està bloquejat. Acció que fas. 5, Para, 4... para. No, aviam, un moment, Jan, què vas a fer? Què vas a fer? Acció... Vale. Digue-ho al micro, que no s'ha de sentir. Digue-ho. Saltar. Vale, bé. Joey, amb la T, el que porta el ritme que guia cors, peus i borratxeres emocionals. Pots. Amb la T. Tabal. Bé. Tabal. Sí, sí. Xavi. Amb la U, objecte que no has de portar a la plaça encara que faci sol. Ulleres. Bé. Amb la B baixa, Jan, la sensació quan tornes a casa amb la samarreta cremada però amb l'ànima plena. Una sensació. Igual... Amb la B baixa? Sí, suposo que sí, que deu saber. Igual a un partit de futbol. Va bé baixa. Sí. Com tornes a casa amb B baixa? Potser és molt difícil aquesta, Tu te la saps? Rebot, et dono un rebot. No, a mi... No, Tots, passem... No compta el rebot, però la donem. Algú se la sap? Un moment. Amb la B baixa, la sensació quan tornes a casa amb la samarreta cremada però amb l'ànima plena. Valent. No, una sensació. Com sensació de... Virilitat. D'haver guanyat. D'haver guanyat. L'última Virtuós. pista. No, sensació d'haver guanyat. Victoriós. Victòria. Victòria. Bé, no, bueno, era rebuscada, però estava bé. Jo és que clar, quan és que- era jove ja no me'n recordava de quan tornava a casa. Això vosaltres, que sou bona canalla. Els de la meva generació Ja no tornàvem no sabia victoriosos, no. Tornàvem arrossegant-nos. Amb la B baixa. Ai, perdó, amb la W. Em toca a mi? Aplicació que utilitzes només sortir de la plaça per trobar el teu grup. Aplicació mòbil que utilitzes només... WhatsApp. Vale, bé. Amb la X. Boig. Si te'n fas molt, acabaràs malament. Amb la X. Comença per X. Si te'n Si te'n fas molts, acabaràs malament. Xarrups, xupitos. Xupitos, sí. Xarrups en català. No, no, donen els dos bé, sí, sí. Amb la Y, Jan, el fas servir per curar-te les cremades i ferides l'endemà. És que jo no me l'escuro. Sí. Sí. Ah, ja ho sé. 5, 4, 3. Algo que et fa servir. Pensa quan et cures. Què utilitzes? Què et poses? Lo típic, que sembla sang. Sí? Pot groc, pot groc. El mateix color que això, collons. Sí. Té el mateix color que això. No, Joey, És rebot. que jo mai... Iodo. Vale, tio. Jo si em cremo... Jan, Chupito, són les regles del joc, és Són- el seu podcast. És No, casa no. meva. Vaig, acabaràs tajat de veritat, No, has de mullar els llavis. Ho hem de No, veure. que ho he hem de de veure. fer... Ah, falta una, no? Sí, falta una. Amb la Z, l'última. Uai, això no és per tu, Joey, que bona. Amb la Z, com una sèrie de Netflix, com tornen alguns cap a casa ben tocats. Com un... Amb la Z. Comença amb Z. Comença amb Z. Hi ha rebot, si no? Pel Joan. Com una persona, vols dir com un. És a dir, exacte, com un i la paraula. Amb la Z, com una sèrie de Netflix, que en surten molts, com tornen alguns cap a casa ben tocats. Com un zombi. Bé! The Walking Dead. Molt bé, bona, I amb això acabem el joc. Què, us ha agradat? No. Jan, el Chupito... Estic invicte, gràcies a Déu. Està invicte, Vols aplaudar l'aplaudiment pel Joan. Va. Està invicte. Per vosaltres. I el Jan hauria de veure una mica. És encara, bro. N'hi ha hagut algunes difícils, que no eren fàcils. No, però tot estava relacionat amb la festa, sí. No, molt bé. Però molt rebuscats. Sí, bueno, Bueno, però també per nosaltres això és la gràcia. Em conté la Jota.
Quan gira l'Ali, què has de fer? Molt rebuscadíssim. He dit, girar. Déu meu! Tio, les comparsa que semblen els meus dos... Els meus amics amb dos quan porten pitis. 2 pitis a la boca. Tio. Mare de I Déu. diu gegants, rebuscadíssim. No, i quan li he dit amb ell, amb la L, quan el que es diu quan un petard no sona. Ai, quan no peta. I diu com que llufa. Era llufa. No ho he sentit mai, es fa llufa, diu. No, molt Bo, bé, fa llufa, sí. I amb això, Ara comencem... ara el podcast ja ha començat aquí, eh? Ja ha començat aquí. Per la porta gran. Ara ja ha començat. Bueno, per al nivell de la Patum, no? Bé, i tant, correcte. Amb una pregunta molt filosòfica. Ai. Joan, què és per tu la Patum? Buah. I com ho faig sense haver-me de quedar porreig amb ell a viure? Perquè, clar, si dic la veritat, no podré tornar a Berga mai més. També em posaran allà. Què és per mi la Patum? És molt difícil... O sigui, qui et digui que és fàcil contestar aquesta pregunta, jo crec que no coneix la Patum. I que no és de Berga o que no és patumaire, ¿vale? Perquè primer de tot, hem de pensar que abans la Patum era de Berga. En el moment en què el 2005 se'ns atribueix Patrimoni de la Humanitat, la Patum continua sent de Berga, continua sent del poble de Berga, en quant a pertanyença física, però els patumaires són universals. O sigui, per mi un patumaire és qualsevol persona que estima, comparteix i entén la Patum i amb la seva presència vol millorar-la. Llavors, què és per mi la Patum? Doncs bàsicament és identitat, són orígens, és participació ciutadana, és, per part meva, entrega i dedicació, és passió, és rauxa, és seny, és la meva vida i la dels meus companys, que gràcies a Déu els tinc a baix els plens amb mi. Per mi és això la Patum. I ara anem a la següent pregunta. Molt bé. Què són per tu els plens? Aquí és... aquí més difícil no emocionar-me. Els plens per mi és una expressió... O sigui, els plens per mi és l'expressió lúdico-festiva del que per mi hauria de ser l'esperit de Catalunya. Vale? O sigui, una cosa que comença amb un foc, que aquest foc va increscendo, i va increscendo amb la participació de la gent, i acaba amb un terrabastall, amb una violència absoluta, bàsicament pel seu esdevenidor. Vale? Llavors, per mi personalment és el que he conegut. O sigui, també he de dir que la gent de la meva generació, com li passa a casa teva, que la teva mare, el teu germà, no els hi van donar l'opció de ser d'una altra cosa que no fos dels plens. O sigui, a mi quan era petit el meu pare no em va preguntar on volia anar. Ni amb la meva germana, ni amb el meu germà, ni amb la meva altra germana. No ens van demanar. Ens van portar els plens com la gran majoria de la gent que som a baix. No et deixaven triar perquè en aquelles èpoques era així. Vull dir, si un era dels plens, continuava els plens. Els de la guita continuaven amb la guita. Els plens per mi és un tot, però clar, és un tot, com t'he dit abans, és una explicació lúdico-festiva del que per mi hauria de ser l'esperit de Catalunya. Molt bé. Tia puta, no, molt més ben explicat i impossible. I per què? I no hi ha perill en els plens? Perquè jo molts cops ho penso que quan, clar, és que quan estic allà dius, aquí en un moment se't pot liar molt heavy, eh? Bueno, clar, poder-se liar i és més, ens la poden liar. O sigui, els plens és I l'ordre... mai ha passat res? O... Sí, han passat coses. El que passa és que l'abast... O sigui, hem de... En el món de la seguretat, que és en el que em dedico jo, vale, hi ha una cosa que és el risc zero no existeix. Llavors, tu has de fer la reflexió, o sigui, mirar-t'ho primer des de fora, en plan... I quan dic des de fora no vull dir la frase típica cutre que et diu la gent abans de ficar-te al salt de plens, mira-t'ho des de fora. Dius, no, el que has de fer és tenir sentit comú. I mirar-t'ho des de fora vull dir en retrospectiva de persona, no com a massa. La problemàtica del salt de plens és quan actuem com a massa. Per què? Perquè les masses són inconscients, no pensen. El que pensa és l'individu. Llavors, el problema del salt de plens és quan la massa no té consciència de ser massa i actuem com el ramat. Llavors, el tema del salt de plens, la problemàtica és molta. És una plaça molt petita, un espai geogràfic que és indestriable, o sigui, sense la plaça de Sant Pere no hi ha salt de plens, el de més doncs són les patxanques que faig jo a casa meva amb els meus amics quan ens hem fotut 3 cerveses de més i diem, vestim-nos de ple, i saltem allà. Vale? Això no és un salt de plens, això és 4 torrats fent els plens. Vale? Un salt de plens té un espai geogràfic indestriable, que és la plaça Sant Pere, que és petita i que hi ha la gent que hi ha, i a sobre agafem 100 friquis, els vestim amb herbes, els hi fotem fuets i cardem foc i rock and roll. Vale? Llavors, evidentment, gent que es pugui ofegar, cremades, un xalat que es posi a fer el que sigui. Clar, ja pot passar el que sigui. Poder passar pot passar el que sigui. Què passa? Primer de tot, les autoritats tenen control, no absolut, però bastant control, de tot el que han de tenir controlat. Vale? Que el món delinqüencial,
el que sigui de grups terroristes. Nosaltres, com a vestidors de plens, també fem controls de que la gent vagi en condicions. Llavors, hi ha pel volum de coses que podrien passar, la seguretat és bastant grossa. Vale? Poder passar? Clar, pot passar de tot. Sí, clar, si ara tu i jo sortim aquí fora, que ens anem a acomiadar i ens cau un meteorit, era la nostra hora. No, sí. Vull dir, al final, si penséssim tots en plan, què pot passar? Els homes no haguéssim arribat a la Lluna, no haguéssim fet res. Vale? El que compta és la voluntat la voluntat de descobrir, la voluntat d'evolucionar. Això és el que compta. Llavors, el salt de plens el que hem de pensar és hem de fer el següent millor que el que fem ara. Ara fa bastants anys que no es para un salt de plens. Des del 2019. Que no es para. Que no es para. Molt bé, bueno, bona senyal, no? Bueno, bona senyal. Aviam, això és una pregunta molt recurrent que m'han fet des de precisament el 2019, que vam deixar de... No és que els deixéssim de parar, sinó que vam decidir actuar d'una forma diferent. Vale? Perquè vèiem que per les vicissituds del salt de plens, o sigui, per les seves característiques, si estàvem atenent al mil·límetre, al detall, els hauríem de parar tots. I un salt de plens parat no és un salt de plens. Vale? Llavors, com ho fem per poder conjuminar, per poder trobar el punt d'equilibri entre garantir una seguretat amb que la tradició continuï? Doncs els vestidors tenim més feina. Llavors és controlar més i mirar-nos al detall què era el que ens obliga, o sigui, quins motius eren pels quals paràvem els salts. Els vam detectar i vam decidir aplicar algunes mesures i de moment, a dia d'avui, ens està funcionant. Què vol dir això? Vol dir que no es tornaran a parar? No. Vol dir que esperaran quan toqui que detectem una problemàtica. Però aquesta problemàtica ha de ser de veritat. Vale? O sigui, si tu caus, no pararem el salt, perquè potser ni ho veiem. Però si cauen 20 persones, això sí que ho veurem. Llavors, què vull dir? No parem el salt perquè caigui un ple. Perquè moltes vegades segurament ni ho veurem, i a més això ho hem detectat. Quan un ple cau, la gent del voltant l'aixeca. I el salt continua. Vale? Llavors, es tracta més de verificar quines són les amenaces reals, de verificar-les, de comprovar-les de forma fefaent i actuar sobre elles, i no actuar sobre les que no ho són. Clar. Hòstia, jo aquí em ve una pregunta a part. Com, o sigui, hi ha una manera que se salti correctament els plens? Quina és la manera? Pots explicar la manera? Perquè hi ha la gent, si algú ens escolta abans de que està dubtant o està indecís de saltar un salt de plens i això, doncs quina manera, com preveu vosaltres que se salti un salt? Aviam, és que clar, crec que aquesta té diverses respostes, però tu el que m'estàs dient és com un patumaire de carrer normal que vingui al salt de plens. Clar, aquí hi ha un factor que influeix molt, que és l'experiència. I això, vosaltres som, per exemple, la teva mare i el teu germà i el teu pare i el teu avi pla ens ho explicaria. La problemàtica d'això és l'experiència. Anava a dir la beguda, jo. No, també, però hi ha patumaires que anant torrats saltaran més... No diré els noms, no em tireu de la llengua que no penso dir els noms. Vale? Però hi ha mira, per exemple, el teu tiet, ara que l'has citat. El teu tiet, saltes més segur amb l'Ivan amb una caixa de bolldans al cos que amb molts patumaires que acabin d'arribar de cop i volta. No, i és així. No, m'ho penso. L'experiència, però sobretot l'experiència amb els mals salts. O sigui, quan tens... Les persones aprenem només a base de bufetades i aprenem en base als errors. O sigui, si tu fas una acció 10 vegades i no la cagues mai, tu creus que l'has fet bé sempre. Però no, és per ausència d'error. Llavors el que nosaltres buscàvem, per exemple, al mirar els salts, era on fallàvem. Vale? Aquestes fricades és... Perquè jo sóc aficionat al tir, vale? M'agrada molt el tiro de precisió, vale. I llavors el que busques és el fallo. Busques el fallo per què? Per remediar-lo, per posar-hi solució. Llavors, la solució és l'experiència dels que salten. Amb això, què vol dir? Per exemple, perquè suposo que sortirà la pregunta i si no ja m'avanço. Amb els sortejos dels salts. Per què nosaltres diem sempre que s'han de sortejar alguns salts, que ja està bé que la gent tingui opció de tenir-los, però amb això el que fem és controlem les persones que siguin novelles. Perquè evidentment està bé que comenci gent que no ha saltat mai, però un excés de persones novelles a la plaça fent de ple ens pot ocasionar tenir un mal salt. Per què? Perquè si es troben que aquell salt va malament i totes s'espanten a la vegada, ens lien el pollastre. Llavors, omplem experiència, com pot ser el cas de la seva mare, o del seu tiet, o de molta altra gent.
sap perfectament quan és que el salt s'està ordenant, perquè hi ha un minut que és que el salt es posa en ordre, vale? Que és el minut del caos, que anomenem nosaltres. Quan aquest minut passa, el salt s'ordena. La gent té consciència de com van les coses i la mateixa música marca el tempo. Per això mateix a vegades els salts o van més ràpids o van més lents en base a la gent, perquè al final els salts els forma gent. Al final l'experiència és el que ho marca. També l'experiència tenint mals salts, que aquí és una putada perquè passes molta por. Jo et diré, jo he saltat d'avions, he fet submarinisme, per la meva feina quan estava a l'exèrcit he viscut situacions molt tenses i molt complicades. He tingut por per la meva vida, però una vegada, una en concret, amb un salt de plens amb la meva germana petita, que ella saltava i jo l'acompanyava, i va haver un dia que jo en aquell dia, soc conscient que aquell dia vaig tenir por per la meva vida. O sigui que vaig pensar, d'aquí no en sortirem. Què va passar? Va passar que era dels primers, o sigui que era un salt d'aquests, perquè el que us he dit abans, dels anys 90 al 2005, els salts n'hi havia alguns més complicats, menys complicats. Al 94 hi ha un moment que es crea... hi ha un salt que hi ha una avalanxa gegant a sota el tabal i cauen un pilot de plens una sobre l'altra, es forma una muntanya humana. Hòstia. I hi va haver ferits greus, un d'ells el meu tiet. Vale? I el meu pare, que era metge, precisament, li van dir, tenim un pacient que l'hauràs de curar sí o sí perquè és el teu germà. I va arribar el meu tiet, que era com si s'hagués fotut d'hòsties amb el Mike Tyson o amb el Topuria, vull dir, li va inflar la cara en plan... estava la cara rebentada. A partir d'aquest any, que va ser el 94, els vestidors van posar solució, posant mesures de seguretat en plan la bengala, moltes més històries, però eren raros els salts aquests. Vull dir, era estrany el salt que s'havia de parar. El 2005, quan es massifica tot, els salts, com que el problema és la gent, no és mai el foc. La gent no, és que hi ha molt foc, no, al contrari. Quan tu vegis el foc, apropa't, que el foc és el que et dona l'espai. Sí, això és veritat. En canvi, la gent, com que utilitzem el sentit primari, la part reptiliana del cervell, fugim, perquè tenim associat foc-perill. En aquest cas és al revés. Sí, pot cremes, Arriba un punt que es cremes. crema. Però també, si tu vas ben protegit i saps com cremar-te, vull dir, hi ha cremades, els patumaires això ho acaben sabent. El braç. Hi ha cremades que són normals i hi ha cremades que no són normals. Vale? O sigui, el patumaire ho sap, això, amb experiència. O sigui, un salt de masses, que et caiguin les tutxanes a sobre, aquelles tutxanes enceses, et cardes una cremada, ostres, fa mal. Però és una cremada normal. Que sí. El que no és normal és quan tens una cremada que està allò que tens el foc directe tota l'estona. Això és quan crees la cremada seriosa. Vale? Doncs aquí està el tema. I el rotllo no us he fotut. No, hòstia. Com es viu dins dels vestidors un salt de plens? Com es viu dins els vestidors? Nosaltres som a dalt a la plaça amb el cordó de seguretat. Vale, el salt de plens l'engego jo. Però a baix també es queden Es queda, doncs, gent que, per exemple, no són el cordó de seguretat perquè per edat o per característiques físiques ja no poden pujar a dalt perquè serien més un risc que un benefici, o gent que pel que sigui estan controlant que no entri ningú i robi o que... M'entens, gent? Això. Jo quan era petit em quedava allà amb els que no pujaven. Hi havia una tensió allà. Però quan eres petit. Clar, hi ha una tensió, perquè has de pensar... Com normal, sí. Bueno, clar, sí. I el que com els boxers de la Fórmula 1, allà respira una... Bueno, jo havia competit arts marcials, havia fet Muay Thai, i abans d'entrar en un combat... que no, com diuen els castellans, no te cap una aguja martillazos pel forat del cul. Estàs cagat, nerviós, no saps si et noquejaran el primer minut o si el noquejaràs tu o el que sigui. Clar, aviam, hi ha coses que són complicades. El salt de plens, sobretot per nosaltres, és molt tens, perquè heu de pensar que per aquests 3 minuts de salt nosaltres portem treballant tot un any. Perquè nosaltres, quan s'acaba Patum, el primer que fem, agafem amb el Manel Medina de Televisió del Berguedà i li diem: Manel, sisplau, ens podries enviar les imatges dels salts? I ens estem 2 setmanes analitzant els salts, mirant-los com faria un entrenador de futbol al mateix. Això és per passió. No és pas negoci ni res, no? Res, no cobrem zero. La Patum no és negoci, és passió. És passió. Tothom, la gent que està allà... El dia que es comercialitzi, aquell dia la Patum està sentenciada, està tocada de mort. Totalment. Està tocada de mort. Però ningú, ni els que estan a dins, és a dir, fent... No es beneficia ningú, és tot passió. Els únics que cobren són la Guàrdia Urbana a les hores que pugui estar, la brigada, o sigui, la gent... Sí, els professionals de la seguretat, tant sanitaris com d'això, però del món patumaire, o sigui, la gent que conformen les comparses, és tot voluntariat. I dediqueu molt temps. Nosaltres tot l'any. Però és que, a part, o sigui, tot l'any. Realment haurien d'estar de cobrar, perquè sense ells, vosaltres, la comparsa dels plens i tot,
no hi hauria festa. Realment. Si n'hi ha Bueno, un que organitza... clar, depèn. O sigui, la Patum, la màgia que té, la sort que té, és que es produeix des d'aquest voluntariat De la passió. Clar. i s'autoordena. Per això és molt complicat. O sigui, per una part, sembla que sigui tot molt anàrquic, no? Però, per exemple, al nostre grup us puc assegurar que d'anàrquic no hi ha res. O sigui, nosaltres és al mil·límetre. Però el mil·límetre és el mil·límetre. O sigui, funciona al mil·límetre. Tot. I no fem res sense haver-ho estudiat abans. No, és planificació... És que a la gent no li agradarà però que ho digui així, però és que és planificació militar. Perquè és la manera de no fallar. Sí. I encara així hi ha una part que has de tenir preparada per poder improvisar perquè els plans duren fins que falla. Llavors, nosaltres tot l'any. O sigui, hem engegat ara de fa 2 setmanes el procés intens, però portem treballant-hi tot l'any, amb tot. Pla de seguretat, reunions amb l'Ajuntament, entrevistes, proves de material, de tot, absolutament. No parem en tot l'any. Llavors, hi ha un factor que jo per exemple, he acompanyat. El primer cop, me mare, que medeix metre 48. Jo crec que si medís 2 centímetres menys, ja la consideren enano, ja, pobreta, la mama. I la mama, els ovaris no la van deixar créixer. Ja, exacte. Sí. Sí. Si fos un tio... Jan, que ho està dient, que no és literal. Si fos un home, diríem, els collons no t'han deixat créixer, També. que és el que a vegades em diuen a mi els meus. A la teva mare els ovaris no la van deixar créixer. Molt bé. I et va cardar tot el foc als morros. Sí, clar. I em va dir, clar, mires les mesures. Clar, i em va dir, et veus amb cor d'acompanyar-me? Sí, amb cor, sí. On anaven els fuets? Aquí els fuets. I va ser el primer cop que vaig acompanyar. He acompanyat, 3 o 4 cops. I el factor de l'acompanyant, que és, diuen, clar, tothom, fer de ple has de tenir molts collons, molts ovaris, però quina importància té l'acompanyant? Vital. Inclús Vital. més que el que I com salta. abans, no? L'experiència, no? També. Bueno, sí, però molt més que el que salta. O sigui, amb un mal acompanyat... Perquè et guia. Mira, amb 20 mals plens, però amb acompanyants normals no parem el salt. Amb 20 acompanyants dolents parem el salt segur. Segur. I com es combinin els dos, plens novatos i acompanyants de merda, ja millor ens anem a casa, ens demanem una pizza i ens mirem amb Bob Esponja. Això serà un clip, Això serà un clip. Jo vull aquest clip. Uau, puto amo. Jo al final sí que puc tenir la família i tot, però jo quan començo a saltar de ple pues, no tinc idea. Bueno, no tinc experiència, però al final és veritat que amb un bon acompanyant és que he saltat. Ara, qui les ha passat allà d'encarregar-se tot és l'acompanyant. I jo estic ara molt més nerviós quan he d'acompanyar que quan he de saltar. Perquè guies més, poder, no? Evidentment. Primer de tot, perquè com hi tinguis una... O sigui, com tu amb el ple i tinguis una connexió... No és el mateix que el Joel us acompanyi amb vosaltres, que sou els seus amics, o que acompanyi sa mare, o que acompanyi a la nòvia, que acompanyi un tio del carrer, pel que sigui, perquè a ell li toca, dius, vale, doncs amb aquest, si li passa alguna cosa, me la pela. No és que me la peli, però... Sí. Però, clar, però si perquè jo m'he cagat a sobre, o perquè jo no he fet bé la meva feina, tu acabes fotut, mal, que t'has cremat fort, o que t'ha passat alguna cosa greu, perquè jo no he pogut evitar-ho, la consciència aquí és molt més complicada. A mi quan ma mare em va dir, em pots acompanyar? Jo vaig fer així. Em va passar una miqueta a la A més, a dalt, a la grossa, no? A la grossa. Jo dic, és que la teva mare no et permetrà que aneu a la petita allà amb els novatos. No, ben fet que va fer també. Sí. I l'any següent vaig acompanyar mi nòvia i els tenia aquí dalt. Oh, clar, aquí normal. Dalt els tenia, Oh, clar, com els vols tenir? Però això vol dir que no ets tonto. Això és important. Jo també em cago, Jo quan pujo de... No, clar. No, sí. Cada any encara, no? Oh, clar, el dia que no em cagui, aquell dia he de plegar perquè vol dir que sóc un inconscient. La por no és dolenta, al contrari, la por és molt bona perquè ens demostra que estem vius. El que és dolent és el pànic. Vale? La valentia de veritat no és la persona que no té por. Vale? I això us ho dic tal qual, perquè, per exemple, cada cop que pujava un avió per saltar, els tenia de corbanda. I el problema no és la por. El problema és la por t'ajuda. Per què? Perquè fa que el teu cos, els seus mecanismes de defensa, les venes, és un vasoconstrictor. Vull dir, ja està preparat pel sagnat, per tot. Està molt més atent i sents més, olores més, tens més vista. Vull dir, la por el que fa és et desperta. Et treu aquesta part de letàrgia que portem tots, que portem una empanada mental que flipes. No, la por et diu, com no t'espavilis, aquí pillaràs catxo, però fort. El problema és, si aquesta por evoluciona i no hi posem solució i no la coneixem,
i deixem que sigui pànic, el pànic el que ens fa és que ens converteix en massa un altre cop i no ens deixa pensar. I quan no pensem és quan la caguem. La por, si la superem, és la valentia. O sigui, el valent no és el que no té por, és el que té por, però malgrat tot, com que té una cosa superior, té una cosa que l'empeny a superar aquesta por i la domina. I llavors aquesta por li serveix d'al·licient, de punt, no sabria com dir-ho, com si fos un nitro del cotxe, vale? Clar, sí. Vale? El problema és quan és el pànic ja no ens deixa pensar. Et controla, Et controla, vale? Bueno, llavors et deixes portar per les emocions clar, llavors, i ànims. jo cada cop que pujo, imagineu-vos, jo quan pujo dijous que ve, vegi la plaça així, i em miri amb els meus i digui, uf. I abans d'encendre aquella puta mangala m'ho he de pensar un moment i dos i dir, bueno, aviam, a veure, què? Sí? No? Bueno, va, fot-li, pum! I llavors ja, que sigui el que Déu vulgui, Sí, ànims. en certa part, bueno, sí. I si el primer, per exemple, ha anat malament, llavors pel segon ja dius... Les nostres estadístiques són al contrari, generalment. Sí, abans era diferent. Però si el segon en teoria hi ha menys gent, no? No van més Ja, tocats. però també et dic una cosa, que al principi el que ens trobàvem era que els problemes més greus el teníem amb el primer de dijous. Ara ha canviat això, ho tenim comptabilitzat que és al revés. Els problemes generalment venen amb el segon de dijous. Per què? L'explicació que hi hem trobat nosaltres, que no vol dir que sigui la real, però amb l'experiència que tenim l'encertem bastant. En el primer, fruit de la por, perquè clar, com que és el primer, estem tots cagats. Ui. Estem tots cagats. Clar, en comptes de fotre'ns 3 dotzenes de bolldams, només ens n'hem fotut una, estem tots en plan, bueno, aviam què passarà, aquí, cuidado, mirem, tal. Tot això acaba fent que el salt sigui molt més, com ho diria, més curós. Sí. Què passa? Que quan el primer va bé, el segon ja ens desmadrem. Ja ha anat bé el primer, vinga, toma. I el segon ja... I festa, noi. I festa, noi. i festa, i el segon salt. Va cavallos! I llavors, clar, nosaltres que som els que estem a l'Ateneu, que és com ho veiem precisament com va el salt, diem aquest segon, per exemple, el de l'any passat, el segon de l'any passat no el vaig parar perquè tenim experiència i sabem fins a quin punt podem aguantar-lo, perquè no el vam voler parar. Però, bueno, ens vam arriscar bastant. Potser no ens hauríem d'haver arriscat tant, però tampoc va passar res. Aleshores, bueno, però sobretot, estadísticament, a dia d'avui són més complicats els segons que els primers. Hòstia, bona estadística no ho hagués pas dit, Bueno, això també ens ho mirem. O sigui, nosaltres també anem i traiem estadístiques de tot, perquè ho tenim. O sigui, anem a veure amb els de la Creu Roja i els diem, ens podeu passar l'estadística de cremats, amb els salts, dels anys, de tal, d'aquí, d'allà, llavors ens ho mirem absolutament. Són dades reals i actualitzades. La manera de fer-ho és així, científicament, mètode, realitats empíriques. O sigui, no deixar-ho a l'atzar i les converses de bar. Les converses de bar són collonudes per quan ens n'anem ara aquí a fer unes birres. I fem, doncs això, jugarà el Marc Bernal el 2025? Ho sabem, no ho sabem? Vale. Tots volem que ho faci, però bueno, podem dir, va, com fan a casa teva, fem una porra, vale, i vinga, i el dia que d'això, doncs mira, si ens hem jugat uns biquinis o el que sigui, doncs vale. Però hi ha coses amb les quals no pots jugar amb això, per això abans deia allò de la precisió milimètrica. Per què? Perquè a dalt, nosaltres ens ho mirem, a dalt no són els plens, a dalt hi ha 6.500 persones. Jo no puc jugar amb la seguretat de 6.500 persones, ni vull ni puc, ni en tinc ganes. Al contrari, perquè la Patum és una festa on la gent hauria de gaudir. No és una carnisseria, ni és un... No, al contrari. I ja que ho tenim, estem obligats a cuidar-ho. Clar, és això. Vull dir, llavors, bueno, ara m'estic posant molt filosòfic, No, però hòstia, espectacular. Quina és la millor experiència dins d'un vestidor que has Com a tingut? vestidor de plens, una experiència que dius, hòstia, doncs moltíssimes, però jo diria que la que més en quant a global, perquè cada persona et dirà una experiència particular. I jo crec que la millor experiència com a vestidor de plens és quan tu has donat un salt, per exemple, jo li dono un salt amb el Joel, o amb qui sigui, o amb tu, o amb qui sigui. I jo sé que és, per exemple, el primer cop que saltes. I et vesteixo bé, et miro, perquè a més amb això som bastant metòdics i curosos, vull dir, no volem que la gent es cremi, mirem de cuidar-los com uns pollets. I si el salt ha anat bé i la persona baixa i el veus i et diu, m'ha anat superbé, està supercontent, està superfeliç, això no es paga amb diners, o sigui, no es paga amb diners mai de la vida i és el que et queda. I a vegades s'estableixen vincles amb gent precisament d'això, de que estan tan agraïts de que els hi has facilitat la feina, de poder, o sigui, la joia de poder saltar, i ells veuen en retorn que tu estàs content, perquè nosaltres al final és el que et dic, treballem tot l'any
per 3 minuts de salt. Vull dir, que això també és com l'atleta que se'n va a les Olimpiades, que s'està 4 anys entrenant per baixar 2 dècimes. Sí. Doncs això, nosaltres, quan arriba algú i veus doncs això, i sobretot ja no et puc explicar quan és que hi ha... O sigui, és que se m'estan posant la pell de gallina. Quan veus, per exemple, el seu tiet vam anar junts al col·le, a la mateixa classe, des de pàrvuls fins a 8è. Vull dir, amb els seus avis, els conec de tot... Bueno, saps allò que dius? És que són gairebé família, saps? Que són... I clar, quan veus algú de... Què passa? Que, per exemple, l'avi del Joel, a mi m'havia acompanyat quan jo era un criu. Clar, jo veig... l'Ivan i la Mai saltaven, però clar, jo ja veig els fills que salten també, i clar, dius, hòstia, clar, això t'omple molt. No hi ha res com una tradició. Bueno, ben portada, i que tothom hi pugui participar, o sigui, les tradicions no són excloents, ni han de ser excloents. No, la nostra pròpia afirmació, com a plens, com a Patum, com a catalans, com el que sigui, no pot ser la negació dels altres. Al contrari, ha de ser reforç positiu per nosaltres, però que la resta del món vulgui semblar-se a nosaltres perquè som els millors. No, això és com quan et diuen, no, quan te'n vas a les missions a fotre tiros, no te'n vas perquè odies a l'enemic, no, perquè tu el que tens a davant no saps ni qui és. No te'n vas per el que odies a davant, sinó per defensar el que t'estimes que tens a darrere. Aquest tio és un geni. És un geni. Molt heavy. Jo... I després, la pitjor experiència com a vestidor? Una que diguis... Bueno, sí. No, tinc claríssim. Sí, ja t'ha vingut de seguida. M'ha vingut de seguida, sí. Ara em permetreu que em mostri... Jo tinc 2 parts. Una part és el Dr. Jekyll, vale? I l'altra part és el Dr. Hyde. El Dr. Jekyll sempre està bé. El Dr. Hyde no n'estic content, però forma part de mi. Llavors, quan m'apassionen les coses... La part blanca és molt maca, soc capaç d'immolar-me inclús jo, però la part negra és molt negra. Vale? Llavors, el pitjor moment va ser el 2017, que algunes persones van decidir atacar-nos de gratis, ens van atacar de forma gratuïta, malgrat que nosaltres vam cometre alguns errors, com a vestidors, vam cometre alguns errors de protocol, vale? No només de forma, no de fons, sinó de protocol. Però hi va haver gent que en l'anonimat, que és una cosa que jo odio, la covardia és una cosa que odio molt, perquè penso que tothom té dret a expressar-se, i al igual que doncs, a dia d'avui tothom pot parlar, en aquells moments se'ns va atacar injustament, es van vertir comentaris molt durs sense possibilitat de defensa, se'ns va atacar molt de forma injusta i ningú ens va defensar. I sentir-te sol, quan, ja ho heu vist, com m'expresso, vull dir, nosaltres ho fem per amor i per passió. I veure que en base a això hi ha molta gent que no et respecten, és més, que veus l'odi amagat, però aquest odi no surt perquè no tenen collons de dir-t'ho, a mi això em torna boig. Vull dir, jo puc entendre que una persona hi hagi un confrontament, ¿vale? I els confrontaments moltes vegades se'n poden anar de mare i poden generar el que sigui. Vull dir, a dia d'avui, en ple segle XXI, ucraïnesos i russos s'estan matant quan, m'entens? Vull dir que no són tribus incivilitzades que estiguin... No. Vull dir, al cor d'Europa tenim 2 nacions que s'estan matant. Llavors, què passa? Que jo això ho puc arribar a entendre, vale? La confrontació l'entenc, però el que no entenc és la covardia. Vale? Això ni ho entenc i, evidentment, no ho perdono. I el pitjor moment va ser aquest. O sigui, el 2017 va ser una batalla duríssima contra tot i contra tothom. I fruit d'això, els vestidors doncs, vam haver d'evolucionar en alguns aspectes, ens va obligar a reflexionar, a fer autocrítica, però per una altra banda el que va fer és encara unir-nos més, radicalitzar-nos encara molt més com a vestidors, i penso que no va ser just. Part de la merda que ens van tirar a sobre no va ser justa. Reitero, hi havia una part d'error que assumim i hem arreglat, perquè els errors són per arreglar-los, però l'acarnissament que hi va haver injust, això ni ho acceptem, ni ho tolerem, ni ho perdonem, ni ho perdonarem. Ni oblidem. Ni ho oblidarem. Però et refereixes, per exemple, per altres colles, sigui dels de les guites? Nosaltres, no vull citar per fer mala sang. No, nosaltres
sabem qui és. Vale. Vull dir, ho diré en genèric, així en plan de... Nosaltres sabem qui és el culpable de tot plegat, o qui són els culpables de tot plegat. Jo sempre dic que no cal... Les parts negatives no cal mantenir-s'hi, al contrari, estem per superar-les. Sí. Però això sí, nosaltres no oblidem. El nord recorda. I a què creus que va ser degut? Una suma de factors. Les coses no són mai ni blanc ni negre, Joel. I el que ens dona l'experiència, el que ens dona l'edat, i sobretot jo que estic molt acostumat a que abans o era o blanc o negre i entremig tot el que hi havia ho destruïa, vale? Les coses amb l'edat i amb el temps, el que et dona el temps és que si ets una persona normal llegeixes, no? I la formació és poder. És molt més... O sigui, és aquella cita, no?, que deia l'Àngel Guimerà, que deia per nodrir un poble amb fam de llibertat val més un camp d'espases que no 100 camps de blat. Doncs el poder real te'l dona el coneixement. Vale? O sigui, tu pots ser el millor entrant a l'octògon amb els timings, a l'hora de... Pots ser el millor striker, pots ser el millor a l'hora de fer grappling, pots ser el millor. Però si ets un cap buit, la violència que apliquis no té un mètode, no té una objecció. És pura barbaritat. Vale? Aleshores, que ara m'estic divagant, el tema és que l'experiència el que ens diu és abans de fer les coses no siguis tan visceral i mira tu des d'altres punts de vista diferents. A mi em va anar molt bé a l'haver-m'ho de mirar ja no com a vestidor, sinó en el moment en què entro com a cap de colla, que les meves responsabilitats canvien. Jo era el hooligan dels plens, jo era el pitbull dels plens, era la punta de llança. Clar, en el moment en què tu et posen a davant, dius, és que ara ja no puc liar-la. Ja no puc liar-la perquè si m'estimo, allò que se'n diu tan català de tant que t'estimo t'abunyego, això no existeix. O allò tan castellà de la maté porque era mía. No. Les coses que estimes tu les respectes, no les destrueixes. Llavors, si amb la meva actitud jo veia que feia mal, el que havia de fer era canviar d'actitud. O marxar. Llavors, doncs, bueno, no ho dic per mi, sinó en general. Es tracta de posar seny i valor amb les coses que ho mereixen i la rauxa també quan sigui necessària, perquè si no, si pequem d'excés de seny, ens acabem convertint en traïdors. I nosaltres això sí que no ho tenim. No callarem si el que creiem no és just. I és així. Olé, això ja no de plens, això per la vida ja. Bueno, al final, per què no et presentes com a alcalde? Sí, ho he pensat, no és la política... Tal qual. Sí. O com a president. Tal qual. Mira, perquè dia d'avui, malauradament... Bueno, primer de tot, i això que no serveixi de precedent perquè no sóc d'això, però primer de tot perquè l'Ivan, com a alcalde no ho sé, però com a patumaire ens ha ajudat moltíssim. L'Ivan ha salvat els plens. L'alcalde de Berga ha salvat els plens. Perquè hem aconseguit que el garito de baix que tenim a la Ribera, que no passava les homologacions de la normativa europea, a dia d'avui les pugui passar perquè el senyor alcalde va agafar el tren, se'n va anar a Madrid a parlar amb el Ministeri, li van donar les indicacions del que havia de fer i d'un garito que ens pensàvem que no sabíem com en sortir-nos-en, seguint ell les nostres indicacions o part de les nostres indicacions, i ell, siguent molt valent, perquè clar, vés-te'n a Madrid, siguent un alcalde de la CUP, a parlar amb el Ministeri perquè t'homologuin un garito d'una festa on et surten 3 milions d'estelades, on hi va l'illa i el xiulen, clar, vull dir, clar, poseu-vos en la tessitura. Ole, Ivan, això, els collons que vas tenir. Bueno, jo, les coses tal com siguin. Vull dir, puc estar a la diàspora total del que pensa ell, com el que sigui, o no, és igual. Però quan una persona fa bé les coses, s'ha de dir, sigui qui sigui. Si és el de Vox, és el de Vox. Si és el de Podemos, és el de Podemos. Vull dir, al final, el bé i el mal, encara que no ho sembli, es diferencien. Llavors, les persones que sumen són el bé. I les persones que destrueixen, només per l'afany de destruir, són el mal. Hòstia puta, ja has de venir molts més dies, No, jo volia preguntar-te, tu sabries... Va, segur, no, la pregunta no és així, però... Tu quan estàs a la plaça sortint i això, de seguida, tan sols pel que sents o pel que veus, ja saps reconèixer si aquest era el seu primer any de Patum o si ha vingut o... Vull dir, a nivell d'experiència, diguem-ho, mirant des de l'experiència, segur que ho saps reconèixer, no? Aviam, hi ha símptomes inequívocs. Bueno, sí, però vull dir... Però et refereixes al salt de plens? Sí, concretament amb els plens, més que res, quan tu estàs sortint... Sí, és bastant fàcil de determinar. Sí, no?
No sé, volia preguntar-li això. Sí, és bastant fàcil, però clar. Tio, felicitats. Però al final és que és això, és l'experiència, o sigui, també ho veus, o sigui, amb les actituds, sobretot és amb les actituds. Vull dir, hi ha gent que els veus que dius aquest me cago en l'ou, aquest serà víctima, o sigui, el veus que serà una víctima, i te'n vas allà i li dius no t'ho han explicat, Pepe. Xaval. I llavors et contesta en anglès. I dius, come here, i el fas fora. Hot dog here? Perquè els veus que venen... O sigui, Go els veus... to home. Clar, vull dir, la meva dona és holandesa, vale? El primer any que va venir Patum, ella va posar... Ja sé qui és. Ara he juntat caps. Poques holandeses ja a baix pels plens. Sí, vaig fer un gelat i tot. Vaig fer un Bé, gelat, ara és tio. veritat, és veritat. Ara he lligat caps, sí, sí. Doncs, bueno, quan ella va venir el primer any, va ser molt graciós perquè, clar, ella estava impressionada. Li vaig buscar un balcó, li vaig buscar que pogués... Clar, no la podia posar amb nosaltres als plens perquè m'hagués deixat el primer salt. Llavors, doncs, bueno, li vaig fer viure una Patum amable, no? Bueno, ella va fer unes fotos, va baixar encantada. I llavors ho va posar al seu Facebook, que en aquelles èpoques s'utilitzava molt. No hi havia l'Instagram, però tampoc no era tant d'això. Però hi va posar-ho allà al seu Facebook. Total, que me'n recordo, hi havia uns comentaris de gent d'Holanda que deien però on has estat? Però què és això? Clar, és que això és el que m'interessa, perquè els d'aquí molt bé, ja ho sabem, és la tradició i això, però alguna gent de fora i que flipi, això és... Clar, no, és una puja... O sigui, la gent de fora, quan ho veuen, Devien pensar que... es queden amb la boca oberta que els hi toca el terra. O sigui, clar, la primera resposta que va fer ella, més me'n recordaré sempre, perquè a casa meva després als dinars familiars li recordàvem, el primer que va respondre els hi va dir és una fiesta de locos? Perquè, clar, com m'ho expliques? O sigui, Amb doble sentit, eh? bueno, clar, volguem dir, és que, clar, has de ser-hi, has de viure-ho, i llavors quan t'ho expliquen i tu hi interactues... S'ha de viure un cop a la vida. Clar, però és que el problema és que generalment qui ve una vegada ja vol tornar. Sí, totalment. El meu tiet està casat amb una mexicana Sí. i quan la va portar a Patum, la Cassandra, que le envío muchos besos, viva Yo México. también. Cuídate mucho. Viva México, Pobreta. lindo. Viva Jo la México. vaig vestir un any i vaig cardar un nyanyo. No, clar, és que què? És que flipava. No sé. Però flipava, Clar. Ni la ayahuasca ni totes les No. drogues del món és que flipes. Carda't un salt de plens i respira, ja veuràs tu. Boig. Llavors, hi ha preguntes més de Patum en general, Molt bé. ara que ja estem en confiança. Sí, però Sí, home, sí. queden 10 minuts, eh? Sí, Clar. farem Gent? aquest... Ja no és el del temps, era el timing, Anem bé, porta. anem bé. Molt bé, molt Ja bé. ha de ser també. Ja està bé. Alguna anècdota així que la gent es quedi, com has dit, amb els collons a terra? De Patum, no té per què ser. No, bueno, és que clar, les patums... Clar, el problema... Mira, la problemàtica de tot això és que les patums diem que no, però són temporals. O sigui, no... Jo les patums que he viscut són les meves en base a la meva experiència. Llavors tu viuràs les teves, ells viuran les seves. Clar, cada generació explica les seves, per exemple. Hi havia una generació de patumaires també molt heavy que m'agradaria també recordar des d'aquí, que era, per exemple, la generació del Massaguer, vale? de la família Massaguer, tant del Pep com de l'Antolí com de l'Agustí. Aquesta gent havien portat la guita xica tota la vida. A vegades m'explicaven històries, no? Dels anys 70 i 80, que eren just començar la democràcia, que tenien topades amb grups d'extrema dreta, de falange, o gent que pujaven a buscar borina, o coses que passaven que dius, hòstia, aquestes patums... Jo tenia 3 anys. Clar, vull dir, aquestes patums jo no en tinc... Sí, o patums de que els pujaven punquis i fotien merder... Mira, una anècdota d'una vegada d'uns d'extrema dreta, el teu avi i un antic vestidor, que ara ja s'ha jubilat aquest any, van pujar una gent d'extrema dreta, això m'ho explicava el meu pare, saps aquelles històries? Sí. I clar, no és una anècdota que jo et pugui explicar viscuda, perquè jo hauria d'estar a casa meva mirant a l'Espinete, saps? Allà amb el xumet, i amb Bob Esponja encara no hi era. I deia, van pujar uns tios a buscar soroll, i bueno, els van ficar allà a l'entrada dels plens, també s'ha de ser molt inconscient, i van començar a insultar tots els plens, aneu a tomar pel cul, fills de puta, no sé si eren falses, el que fos. I van sortir el teu avi i un vestidor que ara ja no hi és, però bueno, diu, els van agafar amb les carotes, els van començar a cardar hòsties amb les carotes, diu, els van fer córrer, bueno, els van expulsar de la plaça de la Ribera. A mi em va dir, això m'ho va explicar el meu avi quan estava viu, que en Pau descansi, que va agafar una carota de ple, li va rebentar la cara. Era això. També pensa que hi havia una època que quan els fuets petaven també utilitzaven les carotes per fer-se espai. Per exemple, el meu pare
hi havia hagut anys que no portava acompanyant, saltava sol, vale? Però perquè ell no es lligava la carota. Ell la carota se la deixava fluixa i com que saltava sol, el que feia era voltava per la plaça i aixecava. Clar, aquests salts ja no hi seran mai més, perquè no hi havia penya. I la penya que hi havia, l'arrossegaves, te l'enduies, les compraves. Clar, tu ara escombra la gent, que et cauen 200 denúncies. Si em mires un malament ja s'està posant una denúncia. Sí. Abans hi havia tanta gent? No, ni de conya. Mira, l'altre dia vaig mirar... Avui em parlava amb una persona de TV3 que ens estava explicant, aviam, per exemple, mirava el salt de l'any 94, si feu els de la xarxa que surten els 30 anys de retransmissió, i un salt que és el de l'any 94, que a més em va fer molta gràcia. L'any 94 és el del foc, no? L'any 94 és el dels focs aquí, i a sobre hi va haver un salt que... Per això poder no hi havia tanta gent, el 94. No, perquè els focs van ser a l'estiu, van ser al juliol, vale. I això era abans. Al juny, maig, sí. I el cas és que veus la plaça, veus com surten els turcs i cavallets, que no cal ningú que els hi faci ruedo, perquè el ruedo es fa sol. A més, em fa molta gràcia perquè fan connexions a baix i surto jo amb el meu germà, que ens estàvem preparant per vestir-nos. I em fa molta gràcia perquè dius, clar, jo no en tenia consciència fins que l'altre dia, allò que dius, va, faré d'abuelo cebolleta i em miraré els salts d'aquelles èpoques. Clar, boig. I dic, però si no hi havia ni l'apuntador, tio. Si no hi havia ni l'apuntador. Clar, que saltàvem, ens pensàvem que érem els més puta i els més valents i no, era perquè no hi havia ni un gat. Clar, i ara, clar, dius, ara carta't amb aquella plaça. Clar, per la vostra generació les coses s'han complicat moltíssim, a tots els nivells. A nivell de vida, a nivell de societat, a nivell de cosmovisió, a nivell de tot. Ho teniu molt més complicat, això em sap molt greu per vosaltres. Però també és veritat que també esteu molt més preparats i sou més llestos. Jo t'he de dir que... primer és una pregunta i després te la vull contestar jo. Aviam. Si tens alguna tàctica o tècnica per fer lloc a la plaça. Perquè jo, com a patomaire, però estant allà darrere, a part tinc sentit de l'humor i tal, doncs de vegades sempre se m'ocorreix dir que s'ha colat un gat, o que hi ha un gat per allà sota. I el gat, que és un animal que en certa manera fa gràcia a tothom, o et fa pena, o que sigui. Doncs quan sempre ho dic, es fa una mica de forat, i quan estàs allò apretat i Déu, doncs passa aire, i s'agraeix. I teniu alguna tècnica vosaltres o no per fer... Sí, que passa una rata. No, perquè jo la faig... No és conya el que acabo de dir, I em va bé. Sí, ja me'n va bé, és un segon, saps? Però dius, hòstia, que bé que t'aire, saps? Però et dona vidilla, és aquell KitKat que tens al mig del caos. Mentre t'aguantes un canvi i un altre. El moment zen aquell de dir, soc una persona que estic aquí, penso i respiro. Suficient. Baixa l'aire una mica. Bueno, al final és això. Jo faig veure que em ve una arcada. També és bona. I a vegades us he de confessar que no ho faig veure. Que deixa anar alguna cosa, deixa anar alguna cosa. Déu meu. Hòstia puta. No, està bé, una tècnica. Està bé. T'ha agradat algunes tècniques? En tens alguna? Podries dir. No, perquè clar, jo m'ho estava pensant com a vestidor, que què fem quan d'això, però no, clar, amb aquestes no. Primer de tot perquè nosaltres a plaça hi pugem només pel salt. Pugem un poc. Perquè com que estem sempre a baix vestint, quan no és fent cues és vestint i quan no és traient material, el vestidor de plens sacrifica la vida de plaça per sempre. Vale. O sigui, quan algú decideix voluntàriament venir amb nosaltres, ha de pensar que la vida de plaça s'ha acabat per sempre. El dimecres sí que el podeu gaudir, entenc? Fem els passacarrers el dimecres i el dissabte amb les masses. Vale. Però el que és... O sigui, lluïment nosaltres no interactuem. Vale. Sí que interactuem amb els que fan les masses de lluïment, que són gent que els ajudem i tal, però vull dir, nosaltres no som protagonistes, al contrari, ni ho som ni volem ser. O sigui, així com la gent... Per exemple, quan el tabaler, el Xavi, surt el dia de l'ascensió, és el protagonista absolut. Els vestidors no són protagonistes, ni volem ser-ho, al contrari. Si sempre ho dic als cursos de formació, això. El vestidor de plens, el que ha d'acceptar i el que accepta és que la seva feina és per fer feliç el veritable protagonista, que és el ple. Però ja el mateix protagonista és un protagonista anònim, perquè tu darrere de la màscara no saps qui hi ha. No. Vull dir, pot ser qualsevol. Llavors, és molt... Fer els plens, des del meu punt de vista, és una comparsa molt guai, inclús com a ple, perquè tu ets el protagonista d'aquell acte, ¿vale? O sigui, tu i 100 persones més sou els protagonistes d'aquell acte. Però no és per presumir, ni és per... I al final ho saps tu, el teu cercle, si et fan alguna foto te la guardes pel record, doncs imagina't els vestidors, encara pitjor. Vull dir, nosaltres ens retroalimentem nosaltres mateixos i ja està. Us animeu i som-hi. I som-hi i festa, no? I festa, ara. Que bé. Ara una pregunta així ràpida. Som-hi.
una pregunta així Ràpida, perquè queden 2 minuts. No, 2 minuts no, que falta lo de les anècdotes. Som-hi. Cabron, jo he de marxar, No, no, que jo he de pues marxar. marxa. Sí. Adéu, Jan, adéu. No, jo he de marxar. Consells per veure barreja per no tenir aquella ressaca tan aquell martell al cap. No que et puc tenim? ajudar amb això m'has matat, perquè primer de tot a mi la barreja no és que no m'agradi, m'agrada un xupito quan la teva mare ens obliga allò en plan, fem una... Sí, perquè generalment sempre dic que no. Sabem com es posa, la part. No, sí. Perquè la barreja és una beguda molt perillosa, molt complicada. Les begudes aquestes tan dolces, jo per exemple, una persona que m'agrada que sigui molt dur i molt d'això, però tinc unes ressaques molt xungues i ja no sóc tan valent, ja no sóc tan combatiu. Llavors, m'estimo més fer cerveses i ja està. I quan arriba el moment de parar, pares i llestos. Que és la diferència entre els vells i els joves com vosaltres. Nosaltres sabem quan hem de parar perquè sabem, com que ja ens han recollit molts més cops, pues, això. Nosaltres estem a la fase de prendre hòsties. Evidentment, clar, és el que he dit abans. Aprens a base de derrotes. Doncs jo penso que això ho sé controlar. Això està molt bé. T'estalviaràs molt mals de caps. Sí. Literalment. Bronques, problemes... Sí. Perdre el mòbil, perdre la cartera, Jo el vaig perdre l'any passat, me'l van robar. Bueno, clar, però això ja és un factor que tu no pots... Ara anem a les Però això és una merda. Ara anem a les anècdotes. No tens tanta pressa, Jan? No. Vols donar un missatge, no? Que no et rebin el mòbil. La gent, si hi ha algú que sap d'alguna banda o alguna història... Aviseu. Si vosaltres doneu diners, tio, demaneu diners, però no robeu mòbils. Això seria fantàstic. Tothom el que ens convertiria això és en persones. Això emprenya. Fruit de la necessitat, que li diguessin, mira, no tinc diners, em pots ajudar, em pots donar diners, el que sigui. Però quan una persona roba un mòbil no és per diners. O sigui, no és per una necessitat bàsica. Llavors, contra aquests, palo. Hòstia. Ara ja sortim una mica dels plens i entrem en aquests 5 dies de Patum, que clar, passen moltes coses. Moltíssimes. Moltes coses. Massa. I ara explicaré 5 anècdotes, vale? I tu ara que ja ens has conegut una mica, ja em coneixes més. Ràpid, va. Tu has d'assenyalar i dir... Quina penso jo? Qui creus dels 3 que li ha passat? Vale? Comencem. Les llegeixo jo, però, òbviament, poden ser d'ell o d'amic. Sí, evidentment. Jo he de triar una persona que li hagi passat, que jo consideri. Un d'aquests 3 d'aquí s'estava cagant, va anar a cagar darrere les atraccions i just quan va acabar es gira i va passar la policia per sobre la merda. Qui creus que dels 3 li pot haver passat això? Amb ell. Amb el Jan. Vale. No direm qui. Em dius caganer? No et dic caganer, però tinc un amic que és semblant. Que li va passar una cosa molt similar, però ell és sergent dels Mossos d'Esquadra. Molt similar. No va ser ben bé així, però va ser una cosa molt també surrealista. Un d'aquí s'havia de quedar a dormir a casa d'un amic de Berga i entre els dos anaven tan torrats que al final va haver de dormir al cotxe, un d'aquests 3 va haver de dormir al cotxe perquè l'amic no li obria la porta. L'amic eres tu i ell era el que s'havia de quedar a dormir. Hòstia. És una teoria. És una teoria. Un d'aquí va arribar a casa a les 7:42 del dematí, es va donar compte que no havia l'amic i la seva parella li va dir, si us plau, demostra, ara aquí és on es demostra l'amistat, vés a buscar el teu amic. Què eres tu, Joel? Vés a buscar el teu amic. I va anar, no? I va anar-hi. Ai, bueno, i va anar. Que al final sabe más el diablo por viejo que por diablo, home. Ja hi eres. Va anar a buscar l'amic, va repassar de la Ginesta fins a les atraccions fins a la Ginesta, i va arribar a casa sense una sabata, més torrat del que anava, i havent de jugar un partit de futbol al cap de les hores. Aquest ets tu industriable. Sí. I a les 10, se't van fer les 10 segur. Aquesta em fa hasta vergonya dir-la. Un d'aquests 3 fenòmenos d'aquí va, pel que sigui, va anar amb una noia, van anar a fer un salt de plens, la noia, el noi doncs va acabar al cabell i a la cara de la susoditxa i després la susoditxa va anar a ballar sardanes amb la correguda penjant com si fossin teleranyes de l'Spiderman. Se li veu el plomero, tio. No se'n veu el plomero, aquesta l'heu, és que no sé, ha de ser un dels 3. Qui creus que podria haver passat? Jo penso que amb tu, però no sé.
Bueno. No, ho sabem, no sabem la Que al resposta. final també, clar, amb ells no els conec com amb tu. Clar, llavors... Podria ser tot. A vegades també com diuen, cartes la fama i fotot a jeure, no? Clar. Un d'aquests va guanyar a un torneig un dia de Patum. Va guanyar un torneig, sí, un torneig. Que et costi de parlar és que és el Jan, no? Sí, és que... Va sortir per Patum, es va endur la copa i va acabar dormint a la furgoneta ell amb la seva copa del torneig. Jo és que quan estaves plantejant la pregunta l'estava veient amb ell i no és perquè tu ho haguis dit. Sinó... No, millor. Jo penso que li va passar amb ell. Podria ser. Està fent quasi ple, no? Sí, ple. Bueno, ple? Ple, no. Fins aquí Ple, les no. anècdotes, aquí cadascú. Jo aquí, i per acabar, Aviam. voldria que això podria ser un reel ja, no? Ara, un altre cop tornarà als plens, ara que s'acosta Patum. A veure. Que donessis 3 consells ràpids, allò d'una frase cada una, per la gent que vol saltar els plens i tot, doncs, per un missatge dels plens del 2025, vull dir. Per la Per la gent gent que vol saltar, vull dir. però que entenc que no en tenen ni puta idea. Per exemple, sí, en general, no, com a grup, saps que dèiem? Doncs, Vale, En general. molt bé, doncs diré sempre el mateix. Per saltar els plens, encara que no en tinguis ni puta idea. Encara que, o sigui, primer de tot, si pots tenir-ne puta idea, millor, però, bueno, encara que no en tinguis, consell molt general, un sol consell general, sempre molta calma, tranquil·litat. Vull dir, no ens deixem portar pel pànic, perquè precisament una sola persona en pànic pot provocar problemes amb 30 o 40 del voltant. No, o sigui, pels plens, sempre, molta tranquil·litat, encara que et pensis que el món s'està acabant al teu voltant. No, tranquil·litat. Reflexiona, pensa i actua. Ja està. Molt bé. Bravo. molt bé. I comença a sonar lo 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 Faltava la bacala i també comença amb el final. Xilar final. Bueno, espera't, despedim el convidat perquè jo crec Moltes que ha sigut gràcies. molt interessant. Hi haurà part 2 sobre altres temes que parlarem. Bueno, potser sí. Hi haurà part 2. Han estat bé? Sí? Sí, per part meva, superguai. Que bé. Sou una canalla molt ben parida. Que bé, collonut. I no em pensava que fos tan ben parida. Sí, sí. S'ha de dir que Bona té ressenya. 3 xupitos de barreja, 3 ampolletes, perdó, petites de barreja, quan ens trobem per allà al garito. Que ens... No, a mi no em dongueu barreja. Sí. Que jo tinc una edat i a sobre tinc la família, la canalla... cervesa, una cervesa. Oh, mare de Déu. No, si de cas la cervesa us la pago jo amb vosaltres, que els grans són els que cobrem i vosaltres esteu estudiant i de... No, cabrons, no em mamareu pas, Que llavors ja, si saben cómo me pongo, ¿para qué me invitan? Ara. Bueno, des d'aquí, abans que gràcies. comenci la Patum, molt bona Patum a tothom. Molt bona petita. Visca. Enseny, salts de salut i força al Canut també, perquè no? Sí, clar que sí, Per què no? tothom que pugui, I un pulsim d'M. No, hòstia puta, ja. Tio. Sisplau. Hòstia puta. Bueno, va, doncs qui vulgui també, però enseny. Enseny. I respectant els altres. Ara, totalment. I sense robar mòbils. Que queda traumat aquí el company. Jo no el porto. El meu no me'l robareu. Jo sí, malauradament, perquè m'he de comunicar amb l'Ajuntament. Això sí. Això sempre ve de gust. Molt contents, de que estigui. Hòstia, molt interessant. Mireu-vos-el perquè val molt la pena. No, ara sí han arribat aquí. Exacte. Tu estàs fitxat pels plens, Començarem per això. Fitxat pels plens. Començarem per això, ja. Generem el vídeo. Aquí acabem amb una peculiaritat a l'hora dels vídeos, que acabem amb un xiulet final, perquè som molt fans del futbol. I el xiulet, ell també pot fer-lo, si vol. Jo no sé xiular, o sigui que... Bueno, Jo tampoc. acabem amb un xiulet. Fins aquí l'episodi d'avui. Moltes gràcies. a tot. Visca Joan, els encantat. plens i visca els Catalunya plens. Lliure. Ara, I la ara. Patum. I visca la Patum. I amb això... Comencem. Tu primer? Vale, va. Sou molt ben per...